Han passat poques hores des de la publicació del decret llei i els possibles beneficiats encara no n'han pogut valorar els efectes. Algunes patronals hoteleres consultades consideren que mesures com un augment d'edificabilitat de fins al 15% en aquests moments és complicat de dur a terme. La situació, la rentabilitat que tenemos en este momento, que vamos a tener este año y el año que viene, pues será complicado para que podamos acometer inversiones importantes. Les ampliacions que es podran executar a establiments de lloguer turístic, hotels, apartaments, bars i restaurants, instal·lacions esportives o discoteques, hauran de ser en volum, no en alçada, i no poden afectar el nombre de places, però hi haurà pocs hotels, per exemple, que s'hi puguin acollir. Per començar, tots aquells que no es van beneficiar de la llei Delgado o de les lleis de 2009 i 2010. Més mesures a les quals podran acollir-se els hotels es podran reconvertir en habitatges de protecció oficial o en residències sociosanitàries. Serà pels establiments obsolets que s'hagin donat de baixa o bé que estiguin en funcionament a les zones madures de les illes. Patronals com la d'habitatges turístics són reàcies a que els joves que s'allotgin a un hotel no computin com a places. Fins ara el límit eren els 12 anys, ara seran els 15 i amb un màxim de 2 per habitació. Que no computin com a places menors de 12 anys, passar 2 a 15 és un augment de places en coberta. No? I per tant, nosaltres no acabem d'entendre que no s'apropicia un turisme més sostenible. En l'àmbit de la construcció, el decret llei permetrà executar obres només amb la declaració responsable del promotor i sempre que siguin en sòl urbà. Això sí, obligarà a tenir el final d'obra. Promotors i arquitectes són crítics, creuen que el decret llei no entra del tot en el moll de l'os, és a dir, l'agilització de les tramitacions. En cap moment estem simplificant els tràmits administratius. Estem tenint que presentar exactament el mateix, però amb el risc de que qualsevol error d'interpretació que hi pugui haver el tindrem amb obra executada. Faràs una declaració responsable que es verà que en aquests casos concrets t'arreglarà un problema d'un retras de llicències d'un any i mig, però són casos tan especials. Els més durs amb el text són, però, els ecologistes que en alguns casos se senten traïts pel pacte d'esquerres. Consideren que el decret llei reflecteix polítiques liberals. Demostra que no hem avançat gens ni mica, que no hem après gens ni mica d'aquesta crisi, que no serà la darrera, i demostra que aquest govern d'esquerres fa la mateixa política que el Partit Popular i Vox. Si celebren el decret llei els empresaris del joc, el text bonifica el 75% de les taxes corresponents al segon trimestre de 2020. Consideren que és normal, tenint en compte que no han pogut obrir. Si altres trimestres seguíssim la situació de crisi sanitària, òbviament nosaltres seguiríem demanant una reducció d'impostos. Les empreses del joc són unes de les beneficiades per les bonificacions, juntament amb les navilieres o els establiments a terrenys de ports de les illes, o les empreses de lloguer d'embarcacions, que també veuen rebaixades les taxes que han d'abonar l'administració.